Un cos mai no percep els límits d'allò que diu. Es manifesta en el tall d'un vers, omple els forats que fan de benzina, es fa addicte a l'horror del buit i a la barbària de dir massa coses. Un cos, després d'haver fet possible el miracle de posseir l'engany, sap que no en té prou amb el blanc del llibre i cerca l'espai que s'escapa dels marges, que pot ser, també, cendra d'una fosca sublim. Ratlla el cos, l'arbrat de cada cementiri, i busca rere cada porta un altre cos, un altre bes, un indici d'algun record i tota la quietud del món en l'infinit. Busca encara més enllà, perquè el món és poca cosa i els passadissos de la veritat ofeguen com ofega la mà de l'esbudellador. El cos, en un últim intent ple d'agonia, aconsegueix l'oportunitat de saber-se en l'esperança d'un marc real i aconsegueix, per fi, el miracle. Saber-se llenç d'una oportunitat, escriure's de dalt a baix perquè ningú pugui confondre mai més la poesia amb la virtut.